felicitar a tots els doctors músics de la banda número 1 Final de Lliga per aquesta magnífica actuació que ens han oferit. I ara volem demanar la presència de l'alcalde de la ciutat, Joan Miguel, i de la presidenta de la Unió Musical de Llíria, Amparo Esquerdo, per a que l'Ajuntament li faci entrega d'un detall recordatori d'este Festival de Bandes Juvenils 2021.
Enhorabona també als músics de la banda juvenil selectiva de Llíria per este magnífic concert que ens han oferit en este Festival de Bandes Juvenils Ciutat de Llíria 2021. I ara també l'alcalde de la ciutat, Jaume Miquel, farà entrega d'un detall recordatori al president de la banda primitiva de Llíria, José Luis Pérez.